Jo no m'hi van portar, hi vaig vindre. Només venia de tarda i ara hi vinc tot el dia i estic molt contenta, que m'hi trobo molt bé i m'agrada molt estar aquí al centre. Gràcies. 4 mesos vaig estar allà baix al senyor de Gilbert, molt bé. I no sé si me van voler posar aquí i estic més de contenta de les enfermeres que hi ha, del menjar que hi ha. I faig mandales i m'alivia molt els nervis. Pues jo en el centre estic molt feliç, molt acompanyada i molt contenta.